Les escoles de Viladecans que participen al projecte Euronet 50x50 s'han reunit per compartir les seves experiències. L'objectiu és estalviar energia en petites accions, com apagar els llums en sortir de l'aula. La compensació va més enllà de la satisfacció de millorar el planeta. Els estalvis eh, no, hi ha, no hi ha una xifra en concret. El que sí que es fa és que els estalvis que assoleixen les escoles després se li retorna una part dels estalvis assolits. És l'efecte una mica de retorn i també per tot aquest treball tan maco que estan fent. Per a totes les escoles, el primer pas sempre és el mateix, el recorregut energètic. Amb el suport de professionals, mestres i alumnes aprenen com es pot reduir el consum d'energia. Fan un recorregut i miren a veure com estan utilitzant les classes, els diferents espais del centre, i com es pot utilitzar d'una altra manera eh, sense consumir tanta energia. I és un moment molt... In molt bonic perquè s'aprenen coses que, que, que abans no, no, no es coneixien no? i que ja et canvien de la teva manera de, de tornar a estar en aquell espai. El projecte Euronet 50x50 pretén implicar tota la comunitat educativa, des de l'alumnat a les famílies, passant per la resta de personal dels centres i els ajuntaments que guien tot el procés. A tota Europa, la mitjana d'estalvi per escola ha superat els 2.000 euros.